Vas trobar un regal aquestes dates especials, en fugir d'allò tan inútil, d'obrir coses banals. Hi ha històries d'ara i d'abans, i una cosa t'he de dir, cada conte torna a ser nou si el tornes a llegir. Entres dins del cau i està ple de princeses. També un xiquet de fusta, mags, fades i sirenes. I llavors et vas adonant que la teua veu és el regal i és una àncora i un globus que us fa eixir volant. Cada pàgina és un món on avui et pots endinsar, segona estrela a la dreta i després segueix cap avant. Les paraules que pronuncies en el teu cor es quedaran i reposaran per sempre i en la boira t'acompanyaran. I quan ja arriba la son, mentre va caient la nit, les teues paraules són refugi i ressonen ben a dins. Les pàgines ja descansen amb tots els personatges perquè demà agafen forces i tornen a emocionar-te.